Bona tarda. Salut assegura que si no s'haguessin canviat els protocols, ara hi hauria 6 vegades més persones confinades, 600.000, el que suposa gairebé el 10% de la població catalana. L'arribada d'Omicron ha disparat els contagis a nivells mai vistos. En els últims 25 dies s'han contagiat 700.000 catalans, però tot apunta que podríem haver superat el pic de contagis després dels més de 48.000 d'ahir. Avui baixen, i una altra bona notícia és que també baixen les hospitalitzacions, i en plena explosió de contagis, demà s'acaba el toc de queda, els sectors afectats per les restriccions, com l'oci nocturn i la restauració, qüestionen que les mesures hagin servit per res. I per intentar frenar aquesta sisena onada, Salut accelera la vacunació amb la tercera dosi. Obre cites pels menors de 29 anys, però amb la condició que faci 8 mesos que tenen la pauta completa. Vanessa Benedicto. És que, segons les últimes dades, ara hi ha 6 centres confinats a tot Catalunya, són 2 més que ahir, i segueixen creixent les persones confinades, tant el nombre d'alumnes... Això a les escoles, però a la població general, els contagis també estan en xifres de rècord, tot i que sembla que ahir es podria haver arribat al pic, i avui baixen també els ingressats a les UCIs i a les plantes. Ai, de Sant Freu. Sí, exacte, després del rècord de contagis d'ahir, que podria significar el pic d'aquesta sisena onada pel que fa... Moltes gràcies, Aida. La Covid persistent és una de les conseqüències de passar la malaltia i afecta també a nens i adolescents. Adolescents com l'Anna, que ara... I Salut continua a l'espera de l'informe del Comitè Científic sobre el passaport Covid per accedir a locals de restauració i a d'altres establiments. El govern de Cantàbria ha decidit que deixi de ser obligatori a partir de... I demà acaba el toc de queda, però de moment es mantenen la resta de restriccions. Això implica l'oci nocturn tancat. Saludem a Joaquim Boades, és el secretari general de la patronal de l'oci nocturn FECASARM. Bona tarda, senyor Boades. Hola, bona tarda. Demà s'acaba el toc de queda, però vostès, és a dir, l'oci nocturn, seguiran tancats. Ho entenen, això? Bé, la veritat és que nosaltres no entenem ja... Un funcionari per ocupar-se del seu fill confinat per Covid. Fa molt de temps que existeix, però que ha caigut en sac buit. Anem a obrir la nostra taula d'anàlisi. Saludem avui el Ferran Espada. Benvingut. Milagres Pérez Oliva. Hola, què tal? I Joan López Alegre. Què tal? Tenir un fill confinat és un mal de cap pels pares a l'hora de fer-se'n càrrec, però si ens fixem en les xifres, estem parlant de més de 100.000 alumnes i professors confinats a Catalunya, si s'haguessin de pagar permisos retribuïts, no sé si seria assumible, eh? La qüestió és delicada perquè, de fet, Omicron ho està desbordant tot, Joan López Alegre. És que, en general, el que està passant, jo ara escoltava el secretari general de la patronal de l'oci nocturn, i té molta idea, i no té que recaure l'empresa, que tindrien que prendre mesures que tot això es permeteixin gestionar. Perquè, en altres aspectes de l'administració, quan convé, sí es donen aquesta pressa. El conseller Argimon avui ha donat una xifra de 600.000 persones, les que, nens sobretot, els que estarien confinats si no s'haguessin canviat els protocols escolars. Això és pràcticament l'educació tancada a Catalunya. La veritat és que segueix sent una malaltia greu, segueix sent una malaltia imprevisible. Mira, avui llegíem el cas d'una cantant de Txecoslovàquia que es va voler infectar d'un amic que estava contagiant, que era antivacunes, perquè com que allà s'exigeix... Pensa això, cuidado, molta gent s'ho pensa. Aquesta senyora ha mort amb 57 anys a causa de la Covid. És a dir, aquesta és una ruleta russa. La Covid, aquest... Sí, en el que va de reinici de curs, després de les festes nadalenques, s'han de tastar en aquesta situació. Deia el Ferran que s'ha de gestionar d'alguna manera diferent aquesta onada. Si ens fixem en el Regne Unit, que no sé si pot ser un referent o no, com a mínim ens va adelantats, diguéssim, amb Omicron, el dia 27 aixecarà totes les restriccions, inclús la mascareta, i s'estan plantejant fins i tot el mes de març canviar les quarantenes. No sé si anirem cap aquí o no, Joan. Jo tinc la impressió, i és intuïció personal... Home, no... Això és el que haurà d'assumir, diguéssim, els sistemes sanitaris. I a més a més no ho pensen. Clar que no, estic segura, però l'argument que utilitzen és com si això no comptés. Ferran.
Jo estic fermament convençut que és evident que el sistema de quarantenes... Això també jo crec que això, més igual que sigui l'oci nocturn, el sector no porcí, el comerç... És intolerable que una administració no atengui en un sector. I a partir d'aquí, per tant, el greuge que ells tinguin, tenen dret a expressar-lo. Una cosa és... A veure, hi ha raons de salut pública que no es poden negociar. És a dir, amb els restaurants no s'hagués aplicat... O estat, que es forra amb la llei del tabac i és cínic. No, escolta. Després hi ha una altra cosa. Jo crec que fan trampa també en les valoracions que fan. Per exemple, quan diuen el passaport Covid no ha... Científic assessor sobre aquest passaport Covid, si es mantindrà o no. De moment ja Cantàbria l'ha retirat. Això suposo que passarà en els propers dies i veurem si finalment es confirma que ahir vam passar el pic de la pandèmia amb aquests gairebé 50.000 contagis. Gràcies als nostres analistes i avui volem marxar amb un repàs a la història del segle XX a través de les càmeres. Les vacunes estan evitant moltes morts i també hospitalitzacions. Tot i així, la magnitud d'Omicron repercuteix en els hospitals. Avui hi ha un centenar més de persones ingressades. En total ja superen els 2.500 pacients. En dues setmanes, perquè ens fem una idea, el pic de la quarta onada va ser de 519, un pic que aquesta sisena onada ja ha superat, tot i que avui hagin baixat. I la meitat dels ingressats, els crítics, no estan vacunats. Que sempre va bé, i especialment en els temps que vivim. Anem a obrir la nostra taula d'anàlisi. Saludem avui a la Sara González. Bona tarda. Àlex Salmon, benvingut. Bona tarda. I Gemma Ubassart. Comencem parlant d'aquesta sisena onada. No sé si teniu la sensació de que és imparable, perquè abans de començar ho comentàvem, no? Ara mateix a la taula tenim un 75% de gent que ha passat ja Omicron. La Sara, de moment aguanta. No sé com veieu la gestió que s'està fent d'aquesta onada, que segurament ha sobrepassat totes les estimacions. No? Sí, segurament, com diuen els experts, estem en un moment de transició. La informació que ha arribat a les escoles de totes les escoles d'Europa, per això, en canvi, continus. O sigui, no, jo crec que tenim que aplicar una... Sent conscients de l'important que és perquè no hi hagi més onades que els experts i els científics ja donen per descomptat que és que n'hi haurà. I s'està tan aïllat, estem davant d'una variant que ha explosionat, que no la podem controlar, no la podem controlar de la mateixa manera que estava... Les associacions de consumidors creuen que sí. Volem repassar quant costa un test d'antigen d'altres països europeus, Aida. Sí, fins ara, de fet, el preu dels tests a Espanya era dels més cars a Europa, on alguns països han optat per regular-ne els preus. Una d'anàlisi, saludem avui el Iñaki Llacuria. Hola. Bona tarda. I Malucas, què tal? Bona tarda. I Ferran Espada. Bon vespre. El debat sobre gripalitzar la Covid està obert i genera controvèrsia. Molts experts consideren que encara és aviat. L'evidència és que Omicron ens ha sobrepassat. No hem gripalitzat la Covid, però hi ha molts casos lleus que s'estan... Dels pares. És a dir, perquè, sí, no? Doncs per fer aquest balanç és evident que potser s'han de valorar d'altres coses com les quarantenes, com ho fem, que l'atenció potser sanitària sigui més ràpida. És evident que s'han de prendre mesures. Clar. A reforçar CAPs i hospitals per poder atendre l'onada que vingui. Potser amb això ja anem tard. És que tiges, no? A abaratir-vos, però volem anar molt ràpid en com fer que això... La situació als hospitals... Parla amb les desenes de mil de persones que... Que s'escampi el virus. Per desgràcia, el virus continua. En aquest cas no discrepo tant com abans, però crec que les mesures de restricció que s'han pres... En minuts, us demano brevetat. No sé què n'espereu d'aquest 2022 en clau procés, en clau carpeta catalana, que deia Jordi Sánchez, Iñaki. Jo crec que estan atrapats una mica.